L'Ajuntament del Bruc ha impulsat una iniciativa per recuperar els noms històrics de les cases del poble. Es tracta d'un projecte que ha sorgit a partir de la publicació del llibre de la col·lecció local, Noms de casa del Bruc i la tipologia arquitectònica dels seus edificis, obra d'Assumpció Raúas i Gemma Estrada i que identifica uns 180 noms tradicionals de cases brucatanes. El consistori local ha realitzat un procés participatiu per decidir, a través d'una votació, quin model de rajola preferien els propietaris de les cases per instal·lar les seves façanes. Els artistes que han tirat endavant la proposta els vam demanar que ens fessin tres models, més o menys que semblava que podien encaixar. Un té una rajola, que és una rajola, sí, la tova, la de terra cuita del Bruc de tota la vida. L'altra és una que té un ramillet de bruc, amb honor a l'arbust que dona nom al municipi, i l'última és una més neutra, que té una tavella negra. I en vam fer una de cada, les hem exposat a la gent, i hem demanat que la gent ens digui quina és la que més els agrada, i la que ha tingut més vots ha sigut la del ramillet de bruc, que per tant és la que acabarem posant a tot arreu. Tot i que moltes de les cases amb nom tradicional ja tenien algun element identificatiu situat a la façana, ja hi ha hagut un centenar de participants que s'han volgut adherir a la proposta de l'Ajuntament i han demanat la seva rajola de ceràmica amb el nom i la branca del Bruc.